han de contenir l'arribada de fluxos turístics durant l'estiu. I per això, insistesc, i no com a mesura recaptatori, pugem l'ITS. Hem de salvaguardar els recursos hídrics i per això pugem el cànon de l'aigua a grans consumidors. I també hem d'arreglar la mobilitat, el caos de mobilitat que tenim en aquestes illes i per això aquesta mateixa setmana presentaré el tren fins a Llucmajor.